L'esbós original de la falla municipal tal com el va dissenyar l'artista Ramon Espinosa. El foc ha destruït tres parts fonamentals, el cap de la figura central, una mare, el xiquet que du en braços i una figura lateral que representa una dona africana. Així es veuria la falla després de l'agressió. Ara, en imatge real i amb doble pantalla, poden comparar l'estat de la falla ahir mateix durant els treballs de plantar i l'estat actual d'avui, després de l'atac vandàlic. A València no es parla d'una altra cosa. L'acte vandàlic contra la falla de la plaça de l'Ajuntament és un atac directe al símbol de tota la festa. El món faller ha reaccionat, estan indignats, però no deixaran que res afecte el transcurs de les falles. Majo Escuder, bon dia. Què se sap a aquestes hores dels dos autors del foc, Majo? De moment encara no estan identificats. El que sí se sap és que sembla que eren dos individus que anaven en una motocicleta o en un ciclomotor i coberts amb casco. De moment la Policia Nacional està visionant les càmeres dels bancs i de la plaça de l'Ajuntament per veure si se'ls pot identificar. La malifeta, de tota manera, el que no ha fet és parar esta planta. S'han retirat immediatament els ninots de més envergadura que han resultat cremats i ja veuen que en aquests moments treballen tots els operaris del taller de l'artista faller per tal de tractar de recuperar este altre ninot, esta altra peça que també ha resultat danyada, però que pensen que encara podran salvar. Desgraciadament, la planta serà enguany més intensa, si cap, que altres anys, sobretot com a conseqüència de la malifeta que, recordem, es produïa ahir vora les 3:30 de la matinada. Són imatges en exclusiva d'esta nit. Els bombers acaben de sufocar el foc que han provocat dos individus al llançar un còctel molotov contra la falla de l'Ajuntament de València. Acte vandàlic contra el mateix cor de les falles, comès amb absoluta premeditació. En qüestió de segons, fugien en una motocicleta. Ha sigut a les 3:30 d'esta matinada, quan estos gamberros han passat per si en una motocicleta, han aprofitat que els guàrdies de seguretat estaven en l'altra part de la falla i han tirat una espècie de còctel molotov que ràpidament s'ha estès en el remat de la falla. Per a l'artista faller i per al seu equip ha sigut un colp molt dur. Després de tot un any de treball, contemplen desolats com s'han quedat sense remat de la falla, les figures més representatives del monument. La policia local i la nacional han pres mostres i col·laboren per a trobar els incendiaris. Hi ha enginyers d'investigació obertes per veure si hi ha aquesta parella de gamberros, que jo crec que ha sigut algo molt puntual i molt de gamberros, doncs podem fer-se en ells. Les primeres hores del matí han sigut molt amargues per a l'artista Ramon Espinosa, però prompte ha tret forces per a sobreposar-se a la situació i recuperar l'esperit més positiu de les falles. La solidaritat de tot el gremi d'artistes fallers i els ànims que li ha donat a l'artista, la mateixa alcaldessa de València, Rita Barberà, l'han encoratjat per assumir el repte de tornar a fer les parts de la falla que s'han cremat. Vamos a plantar la falla. Eso es lo que me acaba de decir Ramón. Valencia no se va a quedar. Vamos a plantar la falla. Se va a repetir el ninot. Volveremos a repetir lo que es la cabeza de la mujer, el bebé. Intentaremos que se le acabado sea lo más parecido a lo que había en su origen, pero todo mi colectivo de compañeros están conmigo y nos van a ayudar en todo lo que haga falta. Y Valencia no se queda. Si hemos quemado una falla, vamos a plantar otra falla. Teníamos los coches estacionados. Cuando fuimos a recoger los vehículos, serían las 3:15 de la mañana, 3:20 aproximadamente, pues vimos que había un fuego allí. Al principio pues pensamos que podía ser un vehículo que se había prendido fuego o algo así, pero jamás que le habían prendido fuego a la falla, ¿no? Lo primero que se me ocurrió es que después de ver que había ahí algo, pues sacar el móvil y dejar un documento, para mí en principio, ¿no? De que esto estaba pasando, ¿no? Uno de los ciudadanos que había allí, pues dijo, a ver si alguien me puede ayudar a apartar esta parte, ¿no? Para que no se queme. Y entonces un compañero mío y yo, pues fuimos a ayudarle y estuvimos empujando en la parte del monumento que daba más a la calle de las Barcas. Ya el primer coche patrulla de la policía local pues se personó allí. Els operaris del taller d'Alejandro Santa Eulàlia han intentat ajudar el màxim possible. Solidaritat de tot el gremi d'artesans fallers amb l'artista d'esta falla municipal. Imagine, l'artista és, com ja sabem, Ramon Espinosa. Una falla que li van cremar uns vàndals, tres peces. Una part lateral, una figura d'una dona africana, un bebè i el cap de la figura central. De moment els treballs són, podem dir, molt ràpids, però així tot no han pogut col·locar-se les tres peces. Només el xiquet, que ha sigut molt difícil d'encaixar, això sí, ha quedat perfecte, i els operaris continuaran treballant a ritme frenètic per a que demà la falla estiga totalment plantada.
Precisament el trasllat d'esta peça reconstruïda es va fer a nit de matinada des del taller d'Alejandro Santa Eulàlia, ubicat a la Pobla de Vallbona, i baix fortes mesures de seguretat. Sorprèn a 24 hores de la planta veure esta nau plena de ninots, però més sorprenent encara és que els hagin fet en tan sols 5 dies. La verdad es que ha sido, vamos, delirante, ha sido delirante. Noches sin dormir, mucho trabajo, mucha gente, muchos medios y al final pues lo hemos conseguido. Por lo menos de momento están, ahora hay que llevarlas y ponerlas. Efectivament, a aquestes altures qualsevol errada seria fatal. Aquestes 3 figures s'han convertit en la joia de la corona i per això el trasllat del taller a la falla el fan amb fortes mesures de seguretat. Tenemos que darle cobertura a este convoy hasta la Plaza Ayuntamiento para evitar cualquier riesgo y como transporte especial pues debemos de escoltarlo hasta la zona donde tienen que dejar los ninots. I efectivament, ja ho veuen, comboi i escorta han arribat fins ací sense massa problemes, però ara comença el treball de la planta. Recordem que estem a menys de 24 hores i queda, per tant, molta nit per davant. So en una sinfonía extraordinaria. Una crema absolutament màgica, senyores i senyors. Han vist com la fallera major de València 2006, Lucía Gil, accionava el dispositiu que ha donat pas a este magnífic ramellet de foc aeri que, a més, en llocs absolutament estratègics i estudiats per Antonio Cavaller, ha botat foc a la falla de l'Ajuntament d'enguany. Monument de Ramon Espinosa, d'una manera absolutament màgica i extraordinària, ja està sent pasto de les flames i observen la reacció de la fallera major de València. La primera llàgrima, veritat, estava lluent en esa careta. Per cert, que deies estratègicament com ha pres foc, però si t'has fixat, el primer que ha pres en flames ha sigut precisament allò que en el seu dia van intentar cremar aquells vàndals i que la solidaritat, insistim, va fer possible que renesquera.